El canonge Rodó, segons la meva opinió, ha sigut el personatge més carismàtic que hi ha hagut en tota la història del poble de Sant Martí de Provençals. Que jo sàpiga, l'únic capellà que a Barcelona té un monument és el canonge Rodó. El canonge Rodó va ser rector d'aquesta parròquia, bueno, d'aquesta parròquia, de la parròquia que hi havia aquí, perquè no era exactament així, durant 36 anys. Per tant, és una persona que va arrelar moltíssim al barri, que era molt coneguda, força estimada, i que, per tant, el resultat va ser que es va voler fer un monument en el seu record. En nom de la Federació d'Entitats de la Porta de l'Arpa, volíem fer un petit. Aquesta escultura que veieu no és la primera que es va posar. Quan s'hi va inaugurar l'any 19, era una escultura de bronze i el canonge estava de peu. Com veieu ara, és de pedra i el canonge està sentat. Què ha passat per enmig? L'escultura va ser enderrocada a l'any 36. Aquí diuen que perquè s'havia cansat. No. Senzillament la van enderrocar per fer municions perquè era de bronze. Vam dinamitzar el grup dels geganters de Terrassa i els dels bastoners perquè vinguessin també en representació de la ciutat a acabar de fer, a complimentar aquesta festa del canonge que ha sigut nascut a Terrassa però que va treballar durant molts anys en el barri, en el districte de Sant Martí, que la gent el va estimar molt i que va ser una persona que va ajudar molt a les persones molt necessitades i que va fer una labor molt important. La parròquia que hi havia abans va ser derruïda l'any 37. L'any 36 es va cremar i l'any 37 doncs, es va anar derruint i va quedar aquí un solar. Va ser després, l'any 1945, em sembla, que es va ja reconstruir i es va inaugurar sobre el 1954, una cosa així. El canonge Rodó era una persona que no tenia res seu. Tot ho donava. A les necessitats dels veïns d'aquí, dels seus feligresos, ell, amb el que podia, els socorria. Tant amb el material com amb l'espiritual. Era un capellà fora de sèrie. Era un capellà fora de sèrie i que no era un capellà de missa i olla. Era un capellà que vivia amb els seus feligresos i que es preocupava pels seus feligresos. I va morir d'això. Quan va morir, doncs, en va haver-hi una commoció que s'havia mort aquell sant, que s'havia mort mossèn Francisco. El dia de l'enterrament hi havia una quantitat de feligresos, de gent de Sant Martí, que des de la parròquia fins al carrer Marina, va ser una professó de gent. L'enterrament potser amb quantitat de personal, amb reaccions, l'únic que els havien superat van ser el del doctor Robert i el de mossèn Cinto Verdaguer.